als Matossers. Ens trobem a la Federació Obrera de Molins de Rei, un edifici modernista on els castellers hi tenen el seu local d'assaig, amb el seu terra canoant, les xarxes per poder fer proves més segures i les espatlleres per poder escalfar. I climatització tot l'any. Ens trobareu aquí els dimecres i els divendres a partir de les 8 del vespre. I per què us expliquem tot això? Doncs perquè els castells formen part de la nostra cultura. Són compromís, cooperació, esforç, valors, alegria, passió. Són força, equilibri, valor i seny. I tot això ho volem compartir amb vosaltres. Què us sembla? Ens posem la camisa i anem a plaça?